En una ciutat havia un rei i una reina que tenien 3 filles de gran bellesa. La bellesa de les dues germanes grans, tot i ser considerable, encara podria ser encantada amb lloances humanes, però la de la més petita era tan especial, tan extraordinària, que la pobresa del llenguatge humà no podia expressar-la ni lloar-la a bastament. En conclusió, molts dels ciutadans i gran quantitat d'estrangers acudien a veure-la atrets per la fama d'un espectacle tan especial. Estupefactes d'admiració per aquella bellesa inaccessible, acostaven els seus llavis a la mà dreta amb l'índex ajuntant el polze i veneraven aquella joveneta amb adoració religiosa, com si fos la dea Venus. A les ciutats properes i als països fronterers havia arribat la fama que la dea, engendrada per la profunda blavor de la mar i nodrida per la rosada de les ones escumoses, convivia amb el poble, obsequiant-lo amb el do de la seva contínua presència. O bé es deia que aquest cop no la mar sinó la terra, per una prodigiosa fecundació de les gotes que cauen del cel, havia tornat a fer néixer una altra Venus, dotada amb la flor de la virginitat. Quan la donzella es passeja al matí, veneren amb víctimes i banquets el nom de Venus, absent, i quan passa per les places molta gent la implora oferint-li flors o garlandes. Aquesta exagerada desviació dels honors celestials envers el culte a una noieta mortal encén les ires de la verdadera Venus que, incapaç de dominar la seva indignació, es diu a si mateixa: vet aquí que jo, la primera engendradora de la natura de les coses, l'origen iniciador dels elements, jo, Venus, nodridora de tota la terra, em veig arrossegada a compartir els honors escaients de la meva majestat amb una mortal, i el meu nom, que té arrels divines, és profanat per la brutícia terrenal.